Máxima tensión en el Parlament, la presidencia independentista expulsa a Ciudadanos. Torrent hace salir a Carrizosa, tras llamarle varias veces al orden por sus quejas por el aval de la mayoría a los CDR y a la propuesta de expulsión de la Guardia Civil de Cataluña. Cuando la CAP ha tomado la palabra para denunciar esa supuesta operación de Estado que anticipa la sentencia del Tribunal Supremo, el portavoz parlamentario de Ciudadanos, Carlos Carrizosa, muy airado, ha tomado la palabra para denunciar a su vez el aval a los detenidos. El presidente del Parlament, Roger Torrent, ERC, ha llamado al orden a Carrizosa, quien ha hecho caso omiso a las advertencias. Finalmente, Torrent ha expulsado del hemiciclo a Carrizosa, a quien ha acompañado todo el grupo parlamentario de CS, tras encararse con el también diputado republicano y exdirigente socialista Ernest Maragall y con la bancada de los parlamentarios de los comunes, grupo que se ha abstenido en la votación de la resolución independentista. La mayoría independentista ha forzado una junta de portavoces por el encarcelamiento de los 7 activistas. Ven en el siguiente vídeo, cómo sucedieron los hechos, primero habla la CAP, y después Carrizosa, de Ciudadanos, que finalmente será expulsado. Ja avançava la senyora Geis i vista la situació que s'està produint des del rebuig, com sempre, més profund a la violència, tinguem clar que el nostre projecte polític només es defensa des del pacifisme i les urnes. Demanem la convocatòria d'una junta de portaveus per denunciar la violència, les formes, l'aplicació de la llei antiterrorista, aquestes 7 persones que acaben de decretar que ingressin a presó, per denunciar que en aquest estat encara hi ha un tribunal especial, que de fet és el mateix que en el seu moment va portar a la presó els Jordis, el govern de Catalunya, i per tant denunciar-ho des d'aquí i demanar la convocatòria d'una junta de portaveus. Gràcies, senyor Sabrià. Senyor Carrizosa. Senyor Carrizosa, per què em demana la paraula? Sí, sí. Por una cuestión de orden, señor presidente. Primero, que respecto a la convocatoria de una junta de portavoces, interesaríamos que se nos diga en qué precepto del reglamento se ampara esta convocatoria de la junta de portavoces y finalizado, además, como se ha finalizado el orden del día, entendemos que ya el pleno está finalizado y que no procede por un motivo que no se ha expresado la convocatoria de junta de portavoces. Y en segundo lugar, respecto a las manifestaciones que se han vertido aquí y a la eclosión de protesta que hemos podido presenciar, decir la inmensa vergüenza y pena que siente este presidente del grupo parlamentario al estar en un parlamento en el que se está amparando a personas que mediante una resolución judicial han ingresado preventivamente en prisión, presuntamente por hechos gravísimos como son atentar contra todos los catalanes, atentar silenci contra la convivencia silenci de todos los catalanes. Y quiero decirles otra cosa, nos sentimos amenazados por aquellos que respaldan el terrorismo. Silenci. Nos sentimos amenazados. Señor Carrizosa, ya está. Vergüenza en el Parlamento de Cataluña. Silenci, silenci, silenci tothom, silenci tothom. Senyor Carrizosa, el crido a l'ordre. Senyor Carrizosa, senyor Iceta, havia demanat la paraula. Senyor Rodríguez, calmis, senyor Iceta havia demanat la paraula.
President, en vista de la sol·licitud d'aquests grups parlamentaris de celebrar una reunió de la Junta de Portaveus, el nostre grup no hi té cap inconvenient, però voldríem aprofitar aquest moment per fer algunes consideracions en el conjunt de la cambra. La primera, aquesta cambra hauria de ser la seu del respecte als drets i les llibertats de tothom i, per tant, també el de la presumpció d'innocència. La segona, aquesta cambra, com a institució del país, hauria d'evitar en tot moment entrar en col·lisió amb altres poders. El nostre estat de dret està basat en una separació de poders i crec que no seria bo entrar en una dinàmica d'enfrontament amb un i altres poders. Tercer, tenim present la commoció ciutadana que poden causar decisions judicials com aquesta o altra. Fer una crida a la serenitat, a l'acceptació de les regles, del joc, a l'acceptació de la legalitat i de l'ordre institucional. És el parer del nostre grup i així ho defensarem a la Junta de Portaveus. Gràcies. Senyor Fernández. Digui, senyor. Sí, muchísimas gracias, presidente. Dos cosas muy rápidas. La primera, solicitarle que la misma pulcritud con la que llama al orden a determinados grupos, cuando hay expresiones de euforia por parte de otros, sea igual de diligente. Creo que eso colaboraría y ayudaría a que no se percibiera parcialidad por parte de su presidencia. En segundo lugar, es evidente que todos tenemos derecho a la presunción de inocencia. Del mismo modo que la Guardia Civil y la justicia española tienen todo el derecho a que se preserve su honor como servidores públicos de una de las mejores democracias del mundo, que reivindico con toda la energía democrática aquí y ahora. España es una gran democracia del mundo. Una Gracias. Gran democracia del mundo, con una gran justicia. Gracias. Y no hay derecho. Por supuesto que tienen derecho a la presunción de inocencia esas personas, pero también la Guardia Civil a su honor y a su Gracias, justicia. Gracias, señor Fernández. Señora Segovia. Senyor Carrizosa, senyor Carrizosa, el crido a l'ordre. Crido a l'ordre. Digui'm, senyora Segovia. Senyor Carrizosa, el crido a l'ordre per segona vegada. A la tercera vegada li ret... Senyor Carrizosa, el crido a l'ordre per tercera vegada. A la quarta vegada l'hauré d'expulsar de l'hemicicle. Senyora Segovia, digui'm. Sí, president, per sumar-nos a la petició de la convocatòria d'aquesta Junta de Portaveus, també lamentar la imatge que s'està donant des d'aquest hemicicle en general, perquè crec que la gent que es pugui estar veient des del carrer realment no entendrà què fem aquí, donant crits, cops a les taules i sortint donant cops a les portes, si es pogués veure. La següent cosa és que ja ho hem dit, creiem que hi ha una situació d'excepcionalitat democràtica, que aquest debat de política general ha de poder connectar amb el que està passant al carrer i, sens dubte, aquestes detencions i aquesta presó connecta amb bona part del sentiment de la ciutadania a Catalunya. Per tant, creiem que el nostre deure com a grups parlamentaris és, com a mínim, parlar-ne del tema. Gràcies. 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 Senyor Carrizosa, senyor Carrizosa. L'he dit que si el tornava a cridar a l'ordre l'expulsava de l'hemicicle. Sisplau, marxi de l'hemicicle. Abandonin l'hemicicle, sisplau. Senyor Carrizosa. Gràcies per abandonar l'hemicicle, senyor Carrizosa. Digui'm, senyor Rodríguez. Sí, per una qüestió d'ordre, perquè jo ja entenc que en aquestes circumstàncies m'estalvio els motius, vostè pot estar despistat, però el que no és tolerable és que des de la llotja d'honor del Parlament s'increpi els diputats. Per tant, li demano que prengui mesures per evitar que torni a succeir això. Molt bé. Queda apuntat, senyor Rodríguez, té raó que des de la tribuna no es poden fer comentaris. Apuntem, senyor Rodríguez, ja no té la paraula, ho hem apuntat i ho tractarem oportunament també. S'aixeca la sessió.